Responsabilitat. Diversitat. Esforç. Solidaritat. Igualtat. Igualtat. Els dies 3 i 4 de desembre s'ha celebrat al Palau de Congressos de Barcelona el 9è Congrés de Comissions Obreres de Catalunya, un congrés que ha fixat les línies estratègiques d'aquest sindicat per als propers 4 anys en un context econòmic de forta crisi econòmica que ja estan pagant d'una manera molt significativa els treballadors i treballadores del nostre país. Aquest congrés ha volgut ser útil per trobar portes de sortida i fer front amb garanties a aquesta crisi econòmica. Aquest 9è congrés s'ha iniciat amb un audiovisual que feia un balanç amb imatges d'aquelles coses que han tingut molt a veure amb les nostres vides en els darrers 4 anys. Totes aquestes empreses i moltes més volen negociar flexibilitat, millora de la productivitat de les empreses, millores amb els sistemes d'organització del treball, millores de la competitivitat, ens trobaran, com sempre, a la mesa de negociació. Si el que volen és aprofitar les psicosis de la deslocalització, aprofitar avantatges competitives com a conseqüència dels canvis en els mercats internacionals, si el que volen és continuar amb l'estratègia de precarització i desregulació, ens trobaran també, però ens trobaran amb el conflicte, als centres de treball i amb tota la nostra força. Vosaltres ho sabeu molt bé, cal guanyar-la dia a dia. I això és el que heu fet amb el vostre treball, amb el vostre esforç, amb la vostra dedicació, amb la vostra il·lusió, amb la vostra militància, fins a aconseguir que una vegada més, i ja són 30 anys seguits, Comissions continuï sent el primer sindicat de Catalunya, la primera organització social del nostre país. Aquesta manifestació és una prova evident que el sindicalisme català estem disposats a assumir aquesta responsabilitat de cara. Fem front a aquesta crisi amb propostes, amb implicació de solucions, però també amb mobilització. Avui aquesta és una mobilització amb solidaritat als companys i companyes afectats pels expedients, pels tancaments d'empresa, però també per fer front a aquells que amb el paraigües de l'empresariat actuen d'oportunistes per recuperar beneficis a costa de destruir ocupació. I també és una crida d'atenció als poders públics, al govern espanyol i al govern català. No volem més gestos, volem actuacions, no volem més proclames, volem polítiques de govern i sobretot que es comencin a aplicar d'una vegada per totes. Un moment molt especial d'aquest 9è congrés ha estat quan s'ha produït el relleu al capdavant de la Secretaria General. Joan Coscubiela ha deixat de ser el màxim responsable d'aquest sindicat després de 13 anys i 3 mandats al capdavant del primer sindicat de Catalunya, tal i com fixen els estatuts de Comissions Obreres. Que tinguem sort. Va ser un moment molt emotiu quan Joan Coscubiela rebia l'homenatge dels seus companys i companyes de sindicat.
així com d'un bon nombre de representants institucionals, polítics i socials del nostre país. I així pren, i així pren tot el fruit que pugui donar el camí que a poc a poc escriu per demà. A partir d'ara i en els propers 4 anys serà Joan Carles Gallego qui ocuparà la secretaria general després de ser escollit per la majoria de delegats i delegades del 9è Congrés de Comissions Obreres de Catalunya. Oh.